La il·lustradora Paula Bonet va inaugurar el desè cicle Vis-a-vis al Museu Europeu d'Art Modern. L'acte consistia en converses singulars maridades amb vins de cellers catalans, tal com explica el seu organitzador, el Club 3C. La sessió va consistir en un diàleg a tres bandes entre la il·lustradora, Guillem Carol, propietari dels cellers Carol Vallès, i el director del 3C, Miquel 40. Amb la degustació del primer cava, Bonet va parlar del seu estil i de la connexió, sovint complicada, que pot aconseguir amb el públic. Reconeixia que valora molt poder empatitzar amb els seus seguidors i que, per tant, sempre procura penjar a les xarxes socials aquells continguts que li agraden i no aquells que podrien donar-li més visites o likes. El maridatge del segon cava es va fer amb el 813, el darrer llibre de la il·lustradora que pretén ser un homenatge il·lustrat al cineasta François Truffaut. Bonet va afirmar que el fet de tenir seguidors joves que no coneixien Truffaut va portar-la a incloure un apartat bibliogràfic i a fer un llibre amb dos nivells de lectura, pels que coneixien el cineasta i pels que no. La il·lustradora va anunciar que, arran de l'èxit de la publicació, Avalon, la distribuïdora de films de Truffaut, està a punt de publicar una edició especial del 813, amb les pel·lícules més destacades del cineasta. Per últim, el tercer tas va portar Bonet a reivindicar el fracàs com a mètode per avançar i millorar. Guillem Carol va mostrar-se molt content de poder compartir la vetllada amb la il·lustradora i va afirmar que cava i art eren una bona combinació perquè el cava és festa.